Deixaré de seguida que faci una pregunta breu a tots els tertulians d'aquí de, de la taula i els que no estan a la taula, com l'Anton des de Galícia i la Rocía Martínez-San des de Madrid, però abans una última pregunta. En algun moment de les negociacions ha de colar ha arribat a pensar a qui us quedeu? Sí, ja veig doncs, que sí. Clar, clar sí. que ho he pensat, clar. <laughs> clar. I, i, i me'n pot dir en quin moment o no? Doncs... Però a qui us quedeu en l'aspecte de dir me'n vaig cap a casa? s'emociona a de Colau. Perquè penso els meus fills. Però, perds, perdó, eh? Espera, eh, són les 9 i 29 fem minuts. Una pausa, minuts. Sí. Eh, sí, sisplau, fem una petita pausa i tornem a seguida. A Colau, Aquest una... any pots viure una revetlla de Sant Joan ordinària o una d'extraordinària. 24 de juny, nou sorteig extraordinari de la grossa de Sant Joan. I això té costos personals, clar que sí, demano disculpes per al moment aquest d'emoció, que, que ningú pensi que... Per és... plorar mai es demanen disculpes. No, però vull dir que, ningú, que potser els que no ens estan veient, que no és que sigui dramàtic, però és veritat, hi ha moments de humans no, que dius, home, doncs tu em preguntes, amb aquestes setmanes tan dures, on m'he sentit dir traïdora, butiflera, l'altre dia a la plaça va ser duríssim, ens van dir puta, zorra, guarra, de tot, ens van dir... Um, que, per cert, m'agradaria també que això es condemnés per part de tothom, perquè sé que això no representa a la majoria de l'independentisme, ho sé sobradament, però a la plaça es van veure una, no una, es va una, una situació de degradació que no, que no s'hauria de tolerar, no? Que, no, que crec que tothom hauria de condemnar amb tota la fermesa. En tot cas, hem, vingut, hem viscut situacions molt dures. Eh, ens hem sentit dir coses increïbles, no? que, que he vingut aquí a aferrar-me a la cadira, per favor. O si sigui, porto quatre anys a la política institucional i, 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 amb tota la legitimitat del món defensem quatre anys més per demostrar que aquest projecte valia la pena i que efectivament es podien fer moltes coses que ens deien que eren impossibles. I que gent com el senyor Maragall, que porta més de 40 anys, bastants més, ocupant càrrecs públics, que diu que és impossible parlar amb el Partit Socialista quan ell ha estat l'aparell del Partit Socialista durant 40 anys, i que em vingui a dir que jo m'aferro a la cadira, home, pues, si us plau, si us plau. És sí. pues, clar, quan vius totes aquestes situacions d'atenció una darrere l'altra, no? I dos dies després de la investidura, quan et relaxes una mica i tu em preguntes a primera hora del matí que si sí m'ho he plantejat, home, doncs pues, no et puc mentir, clar que m'ho he plantejat. Home, els nens que No s'han de demanar ni disculpes ni res. Primer pel plor i segona, perquè a tots ens passa que quan veiem les criatures a casa, el primer que et preguntes és si val la pena ho plegat. Per tant, amb això... això. És